Primera característica del mantell nival. No és homogeni en el terreny, sinó que és heterogeni, els gruixos van canviant. Per exemple, aquí veiem una llau de placa. Si pica, deixa la cicatriu a dalt. I veiem que el mantell no és massa gruixut. La plaqueta és prima. Què passa aquí? Doncs que la inestabilitat no depèn del gruix. El mantell no és homogeni de vertical, està format per diferents capes. Capes que són origen de les diferents nevades o de diferents episodis de vent. I en el Pirineu, en general, la inestabilitat ve perquè aquestes capes entre elles no s'uneixen massa bé. I no depèn del gruix, sinó depèn de la unió i de la relació d'aquestes diferents capes que constitueixen el mantell de neu.